Ves tancant els ulls, si t'és còmode per tu, si no segueixes amb ulls oberts o mirant algun objecte de la sala. Portes l'atenció a la respiració i fas 2 o 3 inhalacions profundes, deixant anar l'aire per la boca, deixant anar algun so si surt. Les mans, com tu vulguis, les pots portar els palmells de les mans juntes davant del pit o a sobre dels genolls, on et sigui còmode. I portes l'atenció als glutis en contacte amb el coixí, amb la manta, allà on estiguis. I més concretament als isquions. Fes una lleugera pressió dels isquions cap al terra. I des d'aquí observes la columna. Vas resseguint des de la part baixa fins a les cervicals, fins a arribar al cap, a la coroneta. I des de la coroneta imagina't un fil que t'estira i fa que s'allargui una miqueta més l'esquena, sense forçar. Portes l'atenció a l'abdomen, al melic, i el portes lleugerament cap endins. Ara porta la teva atenció a les espatlles i visualitzes com si algú amb les seves mans suaument les empenyés cap al terra, cap a baix. I amb aquest petit gest obres una miqueta més el pit i observes el centre del pit. Pot ser que notis una miqueta de pressió avui. Si és així, fes unes quantes inhalacions i exhalacions profundes, deixant anar l'aire per la boca. I portes l'atenció a l'exhalació. I amb l'exhalació deixes anar tota la tensió que hi pugui haver. Les vegades que necessitis. I ara portes l'atenció a la mandíbula. Observes si hi ha tensió. I si vols pots obrir la boca i provocar-te un badall de forma natural. O 2, els que surtin, per relaxar tota aquesta zona. I ara porta l'atenció als ulls, a l'espai entremig de les celles, i el relaxes. I potser, sense forçar la mirada, pots imaginar-te una pantalla davant teu i pots visualitzar un color, el color que tu vulguis, una esfera de color brillant, que gira. Simplement posa-hi la intenció, no cal que visualitzis res. I a mesura que vagis meditant, les visualitzacions es donaran de forma més natural. I a poc vas tornant, obres els ulls si els tenies tancats i donarem per finalitzada la meditació d'avui.